però encara queden molts deures pendents. Ara, Fortuny, quins són aquests deures pendents a Tarragona? Bona tarda de nou, Albert. Us volem parlar d'un fet que a primera vista pot semblar anecdòtic, perquè estem parlant que massa sovint els ascensors de la plaça del Carro, us heu d'imaginar una plaça a un punt de Tarragona que et permet accedir per sota de les vies al barri marítim, a tota la zona del port. En aquest sentit, és una de les queixes recurrents, perquè s'ha de dir que fa 10 anys que es van fer aquestes obres, que es va construir aquest pas per sota de les vies. Abans era per damunt, hi havia el típic pas a nivell, i des de llavors el que denuncien reiteradament d'activistes a peu, podríem dir a peu de carrer, gent amb algunes discapacitats o gent amb mobilitat reduïda, és que dia, setmana sí, setmana també, molt sovint aquests ascensors s'espatllen, i això et permet, més que et permet, t'impedeix poder connectar una part bastant important de la ciutat. Nosaltres avui hem parlat amb en Carles Balanyà, una persona que des dels 17 anys es troba en cadira de rodes i que reivindica la necessitat de trobar-hi una solució. Aquí abans era un pas a nivell amb barrera automàtica, no havia cap problema per a passar, era totalment accessible per a les persones amb discapacitat. Quan estava la barrera oberta passàvem amb cap problema, i fa 10 anys que van construir aquest pas subterrani i van oblidar-se de posar la rampa en zig-zag, com hi ha en tots els altres passos subterranis. Van posar 2 ascensors, però és una quimera que funcionen tots 2 a la vegada. Avui mateix no podem passar. Aquest funciona, però l'altre no funciona, i ja no puc passar. Però això és, amb aquests 10 anys, potser només he pogut passar 2 vegades. 2 comptades, i tothom que parla està dirà el mateix. Això és molt frustrant, perquè el lloc ha sigut el món al revés. En lloc de treure barreres, aquí les han posat allà on no n'havia. Doncs bé, veiem aquest cas tan concret, però el que sí també destacava en Carles Balanyà, que s'han fet molts esforços, les voreres s'han anat adaptant, però hi ha deures pendents. Ell ens destaca diverses zones de la ciutat, les zones més del nucli antic, sobretot, i també alguns punts d'aquesta zona, d'aquest barri més pròxim al port. De fet, una altra de les reivindicacions d'en Carles Balanyà és aquesta necessitat de complementar i activar la consciència ciutadana, perquè diu que més enllà de tot el que serien aquestes barreres arquitectòniques, també cal que la gent prengui consciència de l'espai de les ciutats, com sigui ja les terrasses, l'ocupació de la via, que moltes vegades no es té en compte que hi ha persones que necessiten una cadira de rodes per poder desplaçar-se i fer vida normal, i dia a dia es troben amb aquestes barreres arquitectòniques. Arribat al centre del territori, les vorreres no estan adaptades, hi ha socs, hi ha fàbriques que aparquen damunt de la vorera els cotxes, o sigui, és impossible. Jo he deixat d'anar perquè les 2 últimes vegades que he anat he tingut d'anar per baix per la carretera i és molt perillós. Molt perillós perquè és una zona amb molt trànsit. Doncs mira, aquí mateix al carrer Real, per exemple, que les voreres són estretes, però a més de ser estretes, resulta que dalt de la vorera hi ha arbres plantats. Jo crec que, i ves a ocupar allò, gairebé no es pot passar amb una cadira de rodes. S'han fet passos que han anat molt bé, per exemple, en molts carrers han tapat els socs dels arbres, llavors ja guanyes més mobilitat, més amplitud. Altres llocs que hi ha aquí a Tarragona, sobretot és a la part, el casc antic també, que és més complicat. S'han fet millores, però també s'han de repassar segons quins jocs han quedat una miqueta ja deteriorats amb el pas del temps. L'exconseller d'Interior, Miquel Samper, ha donat explicacions